La valoració de les festes. Vale. Home, pues jo crec que les festes estan dintre de la línia del que suposen unes festes populars, és a dir, la gent diu, no, és que no porteu a gent molt important i gent de primeres espases. Això és una de les crítiques primeres, però clar, portar una primera espasa per a que te coste l'entrada 40, 50, 70 o 80 euros, ¿vale? No serien unes festes populars. Això està claríssim. Mentre que si per a portar a Miguel Ríos val 10 euros, bueno, no sé qui considerarà si no és una primera espasa. Perquè barato no ha sigut Miguel Ríos, no? No, barato no ha sigut portar a Miguel Ríos. Perquè, a veure, que la gent sàpiga. La gent comenta, sàpiga. Es va dir, que era barata la... No, barata comparativament, com l'entrada sí. Però, l'entrada de 10 euros, això... quan en un poble de Guadalajara ha costat 20 euros. L'entrada en un poble de Guadalajara que ha anat a actuar. Venia aquesta setmana Miguel Ríos. Però sí. Al Sida que li ha costat a Miguel Ríos el vindre? El pressupost 50.000 euros. Era el que se comentava. Claro, claro, és que 50.000 euros calculem per a el que suposa la proporció per als diners que es deuen per a les festes. Ara, evidentment, això és la primera qüestió. Si volem unes festes d'èlit, paguem-les. Però si volem d'unes festes populars, atenció. Després, el tema, una altra crítica que s'ha dit i tal, del tema de que no estava per a tots els públics. Bueno, pues, jo crec que les actuacions i els esdeveniments que s'han fet s'ha vist que era una visió molt transgeneracional. És a dir, hi havia públic de tots els edats. I hi havia oferta per a totes les edats. Con lo qual, perquè quan s'han muntat coses per a més joves, més tipus el festival l'ESBEA, no? Que seria el festival Sant Bernat de Alcira, per a gent més jove no ha funcionat, és a dir, la gent més jove pues, se'n va a la platja, se'n va a Cullera se va, i paga 120 euros d'un festival, 120 euros, ¿vale? I està allí i fa el que tinga que fer. És a dir, que en si les festes que tenim són les festes que nosaltres intentem pensar que són les millors que tenim per a un poble com el nostre. En una situació del mes de juliol que la gent sabem que ve per les nits i no, tu no pots portar activitats a migdia con lo que ha vingut. Aleshores, si col·loquem tot això en una visió de valoració, jo crec que els concerts han estat bé, les festes han estat bé, ha estat descentralitzada, s'han fet coses en la plaça Major, en Pere Crespins, cosetes per a... Tal vegada ha faltat algo més d'aigua per a les activitats dels xiquets, però bueno, jo crec que en general és una valoració positiva i crec que des de la regidoria de festes s'ha fet aquesta valoració atenent a la participació ciutadana, val? I atenent als criteris tècnics que s'havien estructurat. Jo crec que la gent estava contenta. Jo he estat, per exemple, vaig estar en el Pere Crespins i vaig veure que hi havia gent i la gent va estar contenta lo puntualment que es va poder portar, o per exemple en la plaça, con el vivo, con el contexto, és a dir, i una varietat de coses que tu, pues, evidentment, a tot el món no li agrada el rock dur, ni li agrada el flamenco, però tu tens que muntar activitats. Clar, que tu podries haver optat a lo millor per muntar altre tipus d'activitats, com cine a la fresca, també se podria haver que alguna vegada s'ha muntat. Això... Més econòmic. Més econòmic, totalment, però clar, si lo que la gent lo que vol és que portem primeres espases i tot el tindríem que pagar-lo, tindríem que tenir un pressupost de molts milers d'euros. Però si el que volem són unes festes populars, que jo crec que són populars, i la gent estava contenta de que tu pogués anar al tributo de Mecano, que estava ple de gent, i a continuació, gratis, l'orquestra de la Pato i tal, i la gent ho estava... Pues, jo crec que la gent, d'alguna forma, sí que ha entès que eren les possibles festes que podem muntar en un mes de juliol, en Alcira, con les temperatures. Bueno, ara a punt d'agarrar ja vacances. Avui és l'últim ple, no? Sí, avui serà l'últim ple, esperem i tal, i pues agarrarem uns dies de vacances, que ja fa alguns anys que no hem tingut aixina en estiu més vacances, perquè és el que ens ha caigut. Bueno, i sobretot, bueno, pues esperarem, perquè el setembre va ser un setembre de moltíssima activitat.
de moltíssima activitat, és a dir, tot el carrer, les festes de la Mare de Déu del Lluc, vindrà també després Moros i Cristians, farem a principi, en la primera quinzena, estem mirant de muntar una festa de, participativa de la gent urbana, per a fer alguna festeta perquè la gent, vull dir, que sí que estem mirant que la gent i l'agenda cultural en el Gran Teatre i en la Casa de la Cultura... I a Hielo, que d'anar... Ah, bueno, claro. Bueno, nos toca anar a Hielo ara, no? Esta setmana? Ara, no, ara, anem a agost. Festes, però en setembre anem diferents dites culturals, la cita musical, el grup de danses i la Rebosa a fer el dia del Siren a Hielo. Ah. Quin dia és? Pues, estem encara concretant a finals de setembre. A final de setembre. Vull dir que, clar, tenim encara... El setembre va ser de moltíssima activitat, perquè el que sí que s'està veient és que hi ha moltíssimes ganes en la gent d'eixir al carrer i de tindre festa i de tindre activitat. No s'ha pogut, però bueno, no s'ha pogut fins a fa poc, no? És a dir, des de falles no hi havia hagut... Jo crec que sí que va ser important el tema de que setembre se recupere i sobretot de setembre a desembre i trimestre va ser de moltíssima activitat. Aquest serà l'últim estiu que esteu en la legislatura? D'aquesta legislatura, sí. Al final se passa bé si continues? O... Setembre. Setembre serà la clau. En setembre diré... No, jo en setembre... Tu que estàs mosà... Encara ho tens clar? No, jo no. No ho tens clar? Jo possiblement ho tinc clar, el que tinc clar és el meu partit. Però bueno, en setembre decidirem. En setembre diràs sí o no? No, en setembre ja... Perquè, per exemple, el Paco de Carrizal ja ho té clar. Hi ha gent que ja ho té ja col·locat i ja ho té tot llançat i tot això. Però jo vaig dir que com era alcalde de València, en setembre decidirem un poquet el tema de la continuïtat i la visió del futur. El teu equip té ganes? El meu equip? Hombre, el meu equip té ganes d'acabar igual que jo.